dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. Recordeu que el president Artur Mas l'altre dia al Parlament deia: escolta, tinc moltes ganes de portar informació sobre el cas Innova, doncs nosaltres tenim moltes ganes de compartir-la amb els oients del Matí de Catalunya Ràdio, perquè volem saber com funciona, com es gestiona el nostre sistema de salut, ara i abans. I per tant, li hem demanat al conseller de Salut, Boi Ruiz, que vingui i ens ho expliqui. Ara, aquesta hora, què està passant a Gran Bretanya? Doncs mireu, estic consultant els resultats. En aquests moments ha guanyat de manera clara el Partit Conservador de David Cameron. Els Tories porten dels 650 a 248 diputats. N'han guanyat 19 respecte a les eleccions passades. De moment, els laboristes, patacada, 212 i n'han perdut 28. I a Escòcia, en guanyen 49 respecte als que tenien. En aquests moments, dels 59 escons que representen Escòcia a Westminster, en tenen 55. Els liberals demòcrates n'han perdut 41. Per tant, Escòcia, independentisme, conservadors a Westminster. I amb aquest equilibri, per tant, David Cameron continuarà ocupant Downing Street. Nosaltres avui hem de tornar a parlar d'enquestes. Avui em plantejava com ho farem per revertir la resposta que heu fet al CIS a la pregunta: teniu interès en la informació de les municipals? I sabeu què heu dit? Un 51% heu respost que no teniu cap interès o molt poc interès. La nostra feina és aconseguir que us interessi aquesta informació, perquè d'això en depèn el criteri que us porti a les urnes del 24 de maig. Per tant, de seguida sentireu el termòmetre de campanya, la olla de Twitter de campanya, un comptador perquè tingueu una visió diferent dels blocs electorals, que els emetem a les hores que toca i que ens governaran aquests minuts concrets que, de moment, la llei indica que s'ha de fer així fins que no hi hagi una llei electoral nova que ens permeti fer la informació electoral com nosaltres creiem, des del punt de vista periodístic, que és el que fem cada dia, que ho hauríem de fer. Però tan poc us interessen aquestes eleccions o tan difícils són per vosaltres que hi ha un 47% dels enquestats que no heu decidit encara què votareu. Per tant, les dades del CIS treballen amb un cos volàtil, podríem dir, encara indeterminat, de pràcticament la meitat dels electors, un 47%. Dit això, segons el CIS, Barcelona en Comú d'Ada Colau guanyaria les eleccions amb 11 regidors, mentre que Xavier Trias n'obtindria 8. En intenció de vot els separa només un punt i dues dècimes, però ja sabeu, la cuina, el xup-xup de la cuina de les enquestes fa que la diferència sigui de 3 regidors. Això també passa quan mires la intenció directa de vot. Qui és la tercera força? És Esquerra Republicana amb 7,5% dels vots i, en canvi, tindria només 4 regidors, estaria com a cinquena força, empatada amb el Partit Popular, que en intenció directa de vot té un 2,4%. Són aquests secrets demoscòpics que no acabem d'entendre i els experts ja s'ho saben. En qualsevol cas, ja sabeu què ha passat a la Gran Bretanya, no? Que ahir dèiem que anirien frec a frec conservadors i laboristes, doncs mireu els resultats. Per tant, ja veurem què passa. A Espanya, però, no hi ha canvis radicals. El bipartidisme PSOE-PP es manté, necessitaran ajudes de Ciutadans i de Podem en indrets diferents, es perden les majories absolutes del Partit Popular a tot arreu, menys a Castella i Lleó, per tant, també al País Valencià i a les Illes Balears, i aquest argument del Partit Popular de "it's the economy, stupid", doncs no els hi acaba de funcionar. Això diuen les enquestes, el CIS.